Bé, anem a continuar amb el tema dels vectors i anem a veure una cosa que es diuen els vectors paral·lels, que van a ser dos o més vectors que tenen una mateixa estructura i, per tant, tindran una certa utilitat pel que fa al tractament d'aquests vectors. Anem a veure un exemple. Suposem que volem guardar les notes, per tant, float, de 10 alumnes i també els respectius números d'expedient enters. Imaginem que tenim 10 alumnes i de cada alumne volem guardar les seues notes, vale? Cada alumne tindrà la seva nota, i de cada alumne volem guardar el número d'alumne, el número d'expedients que té cadascun en l'institut. Vale? De forma que l'alumne 2 pues, ha tret una nota de 5,6 i té el número d'expedient 139. Vale? És a dir, per això necessitarem un vector de 10 números amb decimals per a guardar les notes, que és este, i un altre vector de 10 números enters per a guardar els números d'expedients. Vale? Es diuen que aquests dos vectors són paral·lels perquè tenen la mateixa quantitat d'elements i una mateixa posició dels dos vectors fa referència, diguem, al mateix objecte. De forma que en la posició 2 tindrem les dades de l'alumne 2. Per un costat tenim la nota de l'alumne 2, el float, i un enter, el número d'expedient d'eixe alumne 2. D'acord? Per tant, diu, aquests dos vectors diem que són paral·lels ja que tenen la mateixa quantitat d'elements i en la mateixa posició de cada vector guarda informació del mateix objecte, en aquest cas del mateix alumne. Com a avantatge de tindre vectors paral·lels és que, per exemple, en un únic bucle podem recórrer diferents vectors paral·lels. És a dir, si volguérem mostrar totes les notes i tots els expedients, en principi, si no foren vectors paral·lels, si no tindria res que veure, no tinguera res que veure un vector amb un altre, doncs faríem un for i mostraríem tot això i quan hem acabat aquest for, un altre for per a tot aquest. En canvi d'ací, podem fer en un únic for del 0 al 9 i en cada passada mostrar la nota i l'expedient. La nota i l'expedient. La nota i l'expedient. Com l'exemple aquest. Si tenim en una constant quantitat d'alumnes, n'hi ha 10 alumnes, en un únic for recorrem eixa quantitat d'alumnes i en cada passada del for mostrarem direm l'alumne número ALU, l'índex, l'alumne número 2 té l'expedient expedients de ALU, expedients de 2 i de nota notes de 2. Amb una única passada del 0 al 9 estarem accedint a la posició 2 a este valor i a este valor. D'acord? Molt bé. Va, passem a fer un exercici sobre vectors paral·lels. Jo faig un programa en Java que demana el número d'expedient, la nota i l'edat de 15 alumnes amb un únic bucle. Es tracta de fer això, crec que hi ha la nota, no? L'expedient, el número d'expedient, la nota i l'edat. En aquest cas tindríem tres vectors paral·lels. La nota, l'expedient i l'edat. Un altre vector per a les edats. De 15 alumnes amb un únic bucle. És demanar, introduir per teclat aquestes dades. Quan ja hem acabat, i posteriorment, que mostre en tres columnes les tres dades de cada alumne. Després es demanarà un teclat per teclat un número d'expedient i es mostrarà per pantalla la seva edat i nota. Què ens està demanant això? Vol que, així tenim per exemple, llevem això, eliminar, això ho guardaríem, no. I tindríem un vector on guardar els expedients, un altre per a guardar les notes i un altre per a guardar les edats. De forma que així tindríem totes les possibles posicions dels alumnes i l'última seria la 9. De forma que a la posició 10 no hauríem de seguir. Per tant, tindrem tres vectors paral·lels perquè tenen la mateixa quantitat d'elements i tot això faria referència a l'alumne 0, alumne 1, alumne 2, etc. D'acord? Per tant, es tracta primer de definir eixos tres vectors, bueno, primer de definir la constant 10, després definir eixos tres vectors d'acord amb eixa constant, i després recórrer, fer una única passar del 0 al 9 i demanar l'edat d'este, perdó, demanar el número expedient, la nota i l'edat. Demanar expedient, nota i edat, i anar guardant-ho de per ahí. Quan ho tinguem ja fet, diu, posteriorment, que mostren tres columnes les tres dades de cada alumne. És a dir, que mostre en tres columnes, doncs faríem així. Tindríem, per exemple,
l'alumne, així diríem, l'expedient, la nota i l'edat. En forma que si tenim l'expedient 333, ha tret de nota un 5,6 i té 18 anys. L'expedient 421 ha tret un 7,2 i té 20 anys. I així, així. D'acord? I així tindríem eixos 15 alumnes. D'acord? Bé, doncs anem allà. Tindríem, ja anem a fer-ho així. Ens definiríem primer la constant d'eixa quantitat d'alumnes i li diríem final, perquè és una constant, és un enter, q alumnes igual a 15 alumnes. Després, si no, al llarg del programa no fem referència a eixa 15, sinó a eixa conjunt d'alumnes, simplement per a fer proves canviarem eixa numeret i ja està. Ara ens hem de definir els tres vectors. El vector d'expedients és igual, bueno, el vector d'expedients és un int, expedients és un vector igual a new int de 15 de coalumnes. Per a les notes, doncs de float, expedient, perdó, notes igual a new float de coalumnes i les notes, perdó, les edats, int edats, igual a new int de qualumnes. Bé, a l'hora de demanar les dades dels alumnes, per no dir, tens-me la nota de l'alumne número 0, de l'alumne 1, per no dir l'alumne 0, sinó que volem de l'alumne 1 al 15, doncs així, no posarem que tinc 16 alumnes, en tenim 15, però reservem nota per a un alumne més. Així, a la posició 0 no la gastarem i utilitzarem així les posicions de 1 a 15. I la 0 no la utilitzarem. No la 0. I baix, doncs, el mateix. Ja tenim això. Ara ens diu... És un programa que demana el número d'expedient de tal, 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 en un únic bucle. Posem un bucle, en un for i, diríem, des de la posició, des de la i, que seria l'alumne, des de l'alumne 0, no. Bé, ara ens fem el dibuixet, o bé, en compte del dibuixet, doncs ho tenim així. I agarraríem un alu, anem a posar així, anem a inserir una altra fila, i així tindríem un alu, diguem que en aquesta caixeta d'ací tindrem este alumne, que aquest alumne anirà agarrant els valors 1, 2, 3, tal, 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 fins al 15. El 16 no hem d'arribar. Aquest 15 era coalumnes. I aquest 16 serà l'expedient convenc. expedients.length o bé el notes.length o l'edats.length, tots tenen el mateix length. Per tant, el coalumne són 15 alumnes, però la longitud del vector són 16. Per tant, a la posició 16 no hem d'arribar, hem d'arribar fins a aquesta. Així, les posicions 0 no les anem a utilitzar per a res, per tant, això podríem marcar formato diguem, rellenar d'un griset. De forma que eixes posicions estan, però no les anem a gastar. De forma que tenim eixos alumnes d'ahir. Per tant, alu, si anem a recórrer tot això, anem a recórrer tot això de la posició 1 a la 15. El primer valor d'alu, quin serà? 1. Per tant, anem a fer el bucle i li direm des de la posició 1, mentre alu menor que edats.length, mentre eixe alu és menor que expedients.length o me dona igual notes.length o me dona igual que edats.length, tinc igual el que posar. O bé, menor o igual que coalumnes.
menor o igual que coalumnes per aquesta posició sí, però menor d'experience pool length per aquesta posició ja no existeix. D'acord? Bé, bueno, ja tenim això, alumnes més. Ara, què volem fer així en cada posició? Per a cada numeret d'estos, què volem fer? Pues volem demanar un expedient i guardar-lo ahir, demanar una nota i guardar-la ahir, demanar una data i guardar-la ahir. Per tant, anem a fer això. Insult, dades de l'alumne alu. I anem a demanar-les. I li diem, sol, dis-me el seu expedient. I la repeguem en expedients de alu igual a teclat next int. Expedients de alu next int. No? Vull fer-ho en print perquè m'ho poso al costat i el mateix, un sort de la nota d'eixe alumne i ho arrepleguem en notes de alu igual a teclat next int i sort de edat d'eixe alumne i ho arrepleguem en edats de alu igual teclat next int. Llevem el println i el println. Va. Provem de moment, però en compte de 15 hem aprovat per a 3 alumnes o per a 2 alumnes. Provem. Dades de l'alumne 1. Expedient. Este. Ha tret un 3,4. Vale. Era, crec que era la coma. Expedient. Este. Ha tret un 3,4. No. Havíem dit, no s'ho hem dit next int, era next float. Vale. El notes era float, per tant, així és next float. Tornem a provar. I notes de l'alumne. Expedient. Este. 3,4. Ara sí. 5. I així, i així. Tal, tal, tal. Un 6 i 7 anys. Vale, i acabar. Molt. Ja tenim aquesta part correcta. Val? Amb un únic for omplim les dades dels 3 vectors. Val? Bueno. Més coses. Ens diu ara, diu posteriorment que mostre en 3 columnes les 3 dades de cada alumne. El que tenim així. Això. Per tant, ara, què haurem de fer? Haurem de fer un for de 15, si això són els 15 alumnes, per a cada alumne haurem de fer demostrar el seu expedient, al costat de la nota, al costat de l'edat i un intro. Per tant, mirant això, recorrem tot això i per cada un d'ells mostrarem l'expedient sense intro, mostrarem la nota sense intro, mostrarem l'edat i un intro. Hem de veure el dibuixet i per cada un mostrem el seu expedient, un espai, la seva nota, espai, la seva edat i un intro. Vale, doncs anem a fer això. Així teníem, podríem ara posar ja algun comentari i posar entrada de dades. Així, doncs, declaracions, per exemple. Ara sí, eixida de resultats. Necessitarem un for també que ens recorre a tots els alumnes. Doncs així també, alumne. Des de l'alumne 1, mentre l'alumne és menor o igual que coalumnes, igual que tenim dalt, menor o igual que coalumnes, o menor que expedients.length, o que notes.length, o que edats.length. I per cada un d'ells hem de mostrar, primer era l'expedient, doncs així posarem expedients d'eixe alumne. Després
Bueno, println no. O bueno, o vale, fem això, després li posem, no sé, un tabulador, després li posem una... què era la nota? Notes de alu, un altre tabulador, després no sé si ho farà bé o no, però bueno, dalt o baix, i després posarem edats de alu. Val? I println. Vale? O haver pogut fer això en tres prints, un print d'això sense intro, un print d'això sense intro i un print d'això amb intro. Però ho anem a fer així. Val? I ara què ens faltaria? La capçalera esta d'ací, exp nota edat, doncs això només ha d'aparèixer una volta. Doncs ho posaríem així. I li diríem short pues de l'expedient, un tabulador, la nota, un tabulador i l'edat. Val, i hi tindríem el titulet i tal. Pues anem a veure com queda això. Ho han posat per a dos alumnes, vale, pues anem a fer-ho per a quatre alumnes. Introduïm l'expedient, el 100, ha tret una nota, esta nota, i té 33 anys. Dades de l'alumne 2, el 300, nota 5,6 i edat, esta. Un altre, este l'expedient, esta nota i esta edat. I este expedient, esta nota... Vaja, hombre, al final li he posat el puntet en compte de la coma. Bueno, tornem. Expedient, nota, edat, expedient, nota, un coma, edat, expedient, nota, edat, i expedient, nota, edat. Vale? I al final de cada un d'ells és on mostra tabulaet, en columnetes, etc. Vale? De forma que si així estiguen els 15 alumnes, per a cada 15 alumne ens mostra les seves dades. D'acord? Bé, anem a veure ara el tractament de tot el vector en conjunt. És a dir, per exemple, si tenim un parell de vectors enters, per exemple, eixe igual a això. I un altre. Val. Quines operacions podem fer? Podem mostrar tot un vector. Podem assignar tot un vector a un altre, és a dir, copiar un vector a un altre. Podem comparar vectors, si b-1 és igual a b-2, aleshores tal cosa. Val? Aquest tipus de coses és el que anem a veure. Quines operacions podem fer en tot un vector en conjunt? Si copiar-lo, si comparar-lo, si mostrar-lo, etc. Va. Dius, abans de veure quines operacions podem fer en un vector en conjunt, una component a component, hem de tenir en compte que si usem un vector sense indicar la posició, estem, és a dir, sense indicar la posició que hi ha de per allà dins, estem accedint a una adreça de la memòria RAM, on comencen les dades que guarda el vector. És a dir, si jo tinc, per exemple, un vector b-1, que és este d'ací, el que havíem dit, 3, 4, 5. Va. 3, 4, 5. Això no. Realment, b-1 no és que siga tot això, sinó b-1 és realment el nom d'una variableta especial que està apuntant a una zona de memòria on comença això. Val? És a dir, si representem la memòria RAM pues, aixina, val? En la memòria RAM on s'estan executant els programes i tal, la memòria RAM està, té direccions de memòria, val? Si això són cada bytes, doncs, per exemple, això seria el byte 50.000, si estaria més per a baix, doncs el 60.000, etc. De forma que quan s'executa un programa i se li diu b-1 igual a new, el que siga, quan fem new
de int 5, val? Està reservant 5 enters en algun lloc. Per exemple, 1, 2, 3, 4 i 5. Si suposem que cada en un d'estos caben 5 elements, està fent això. Si quan fem el vector b baixa igual a new int lo que siga, fa o b baixa 1 igual a tal, fa que eixe b baixa 1 estiga apuntant a eixa zona de memòria. Val? És a dir, si en compte d'això jo faig b baixa 1 igual a 3, 4, 5. Eixe 3, 4, 5, pues li assigna una zona de memòria i ho posa així, 3, 4, 5, val? De forma que tot això és el vector. I eixe vector està apuntant a eixe 50.000. Per tant, per a representar els vectors, quasi que ho podríem fer d'eixa forma, que el b baixa 1 està apuntant a eixe vector, a eixa zona de memòria, este començaria en la posició 50.000, este en la 50.004, 50.008, si cada enter són 4 bytes, etc. Per què estic dient això? Perquè després, si tenim un altre vector, b baixa 2, que és el que havíem dit, per exemple, el 678. Este 678, pues el b baixa 2, val? Diguem que a millor s'està en la 50.000, en la 60.000, pues a millor la zona de memòria reservada per a b baixa 2 pues estaria així, 6, 7 i 8. No ho sabem quina zona de memòria té. Val? De forma que si jo ara sí, jo li diguera b baixa 2 igual a b baixa 1, què farà? M'estarà posant així un 3, així un 4 i un 5? És a dir, així un 3, un 4 i un 5? No. El que fa és que eixe b baixa 1, així jo, és com si tinguera eixa adreça de memòria, eixa 50.000, i eixe b baixa 2 és com, jo tinguera, com si tinguera eixa 60.000. Per tant, el que fa al fer-li b baixa 2 igual a b baixa 1, fa que b baixa 2 no sigui 60.000, sinó que li s'assigni eixa adreça de memòria, 50.000. És a dir, el que fa realment és que ara b baixa 2 no m'apunte a este 678, sinó que m'apunte a eixe. Diguem, i això es perdria amb eixa assignació. És a dir, si b baixa 1 estava apuntant així i b baixa 2 estava apuntant així, al fer-li jo b baixa 2 igual a b baixa 1, fa que b baixa 2 m'apunte a la mateixa zona de memòria. Clar, si mostrarem el contingut de b baixa 1, serà 3, 4, 5. Si mostrarem el contingut de b baixa 2, també seria 3, 4, 5. Però no ha copiat aquests números així, sinó el que ha fet és que els dos apunten al mateix. De forma que si jo ara b baixa 1, jo diguera, no, ara b baixa 1 de la posició 2, 0, 1, 2, en compte d'un 5, doncs pues és un 8. Què passa? Que el b baixa 2 d'aquesta posició també ha canviat. Els dos estan apuntant al mateix. Val? És com si foren dos noms d'accedir a la mateixa, al mateix vector. Dos claus per entrar a la mateixa casa, dos còpies de clau, diguem. Val? Bueno. Vist tot això, anem a veure el que es pot fer en un vector en conjunt. Diu, bueno, així tenim un exemple paregut. Suposem que tenim aquests dos vectors, les notes de Pep i les notes de Pepa, 5, 7, 6 i 7, 8, 8. I suposem que quan s'ha executat el programa se'ls ha assignat aquestes zones de memòria RAM que comencen en la 1004 i en la 1024. Val? Al fer-li new tal o que siga, pues, notes de Pep realment és una adreça de memòria on començaria aquest vectoret, i notes de Pepa realment és una adreça de memòria on comença aquest vector. De forma que per accedir a aquest 5 faríem notes de Pep de 0, de 1, de 2, i notes de Pepa, tal, tal, tal. Vale? A la vista d'això, quan usem el nom d'un vector sense indicar l'índex, vale? Directament notes Pep o notes Pepa, sense esclau datos, estarem accedint a aquest número 1004 o 1024, estarem accedint a això. De forma que si jo ara faig que si mostre tot això, què m'estarà mostrant? M'estarà mostrant eixe 1024 o eixe 1004. No m'estarà mostrant 576 ni 788. Val? De fet, anem a executar-ho. Vale, així està executant un que no sé què toca. Estava executant este, veieu que està en negreta, si vos passa això, jo el que vull que executar és este, així li faig clic dret i li posa set as main project. El projecte principal que vull que executar és eixe, val? Ja està en negreta.
ara ho executem, i em posa eixa println 10b1, em posa eixa adreça de memòria. Val? Està en lletretes i tal, perquè està en sistema hexadecimal. D'acord? Però és l'adreça de memòria. En Python, si tu li dius print i el nom del vector, sí que te va mostrar les dades que guarda el vector. Val? Però en Java no. En Java te mostra l'adreça de memòria. Si volguérem mostrar eixa 345, hauríem de recórrer el vector i mostrar la primera posició, la segona, la tercera. D'acord? Vale, per tant, sabent això, que realment són posicions de memòria que apunten unes coses i altres, veiem el que podem fer. Copiar vectors, és a dir, el que estàvem fent així. Si intentem copiar un vector a un altre, què és el que farà? Pues d'alto baix ja ho hem dit, imaginem que tenim les notes de Pep i Pepa a Xina, i ara diguem notes Pepa igual a notes Pep. Val? Voldríem que Pepa tinguera les mateixes notes que Pep. Pues perquè, diguem, ostres, s'ha copiat l'examen i anem a posar-li a Pepa les mateixes notes que Pep. No donarà error, val? Però estarà fent que notes Pepa apunte a la mateixa direcció de memòria que notes Pep. Val? És a dir, si notes Pep estava així i notes Pepa apuntava així, ara dir-li notes Pepa igual a notes Pep, el que ha fet és que eixe, ara notes Pepa valga 1004, és a dir, que apunten els dos a la mateixa zona de memòria. Val? I, per tant, ara si jo mostre notes Pepa, doncs sí, me mostrarà 576 igual que notes Pep. Però el que passa, si jo ara canviara una nota de Pep, també estaria canviant-li la de Pepa. Igual sí que volia jo, igual no. Val? Hem d'anar en compte en això. Bueno. Més coses. Per tant, si no volguérem fer això, si simplement volguérem que cada un tinga les seues notes i que este tinga així el mateix, 576 i així 576, hauríem de recórrer el vector de Pepa i per a cada posició assignar-li eixe. Val? Ja veurem després com fer-ho, però simplement un for en unes assignacions. Posa'm este així, posa'm eixe així, posa'm eixe així. Després ho farem en algun exemple, en algun exercici. Val, hem vist el de copiar vectors. A l'hora de comparar vectors, el mateix. Imaginem que notes Pep té les notes 576 i que notes Pepa té 576. I ara jo voldria saber... Val? Tenen els mateixos valors, però cal tindre en compte que això està en una zona de memòria i això està en una altra zona de memòria. Val? Jo ara voldria saber si dius Pep ha tret les mateixes notes que Pepa, pues jo no ho podria fer així. Notes Pep, si notes Pep igual a notes Pepa, pues han tret les mateixes notes. No, això donarà fals perquè els dos s'estan apuntant a zones de memòria diferents. Val? És a dir, si jo tinc això... Si jo tinc així, notes Pep, que era 576, anem a representar així, 576, notes Pep, realment és una coseta que m'apunta a eixa 576. I si jo tinc notes Pepa, i el vector 576, 576, m'està dient a una punta és el mateix. Si jo dic if notes Pep és igual a notes Pepa, realment m'està dient, estan apuntant a la mateixa zona de memòria? No. Per tant, me donarà falsa encara que estos siguin iguals components a components. Si jo el que volguera fer és que si realment tenen els mateixos valors, doncs hauria de fer un bucle comparant, val? En un for, i diria si este és igual a este, este és igual a este i este és igual a este, doncs són iguals. Val? És a dir, recorreria i dir de moment són diferents, de moment són iguals, quan jo en trobo un igual, si per exemple este fora així un 8 i este un 7, al vindre així veuria que són diferents i ja diria són diferents. I si acaba de recórrer tot el vector i no n'he trobat ningú igual, doncs és que són iguals. Val? Després també veurem un exemple de com fer-ho. Vale, imaginem que tenim això donaria fals perquè tenia apuntant a una zona de memòria diferent i ara li dic notes Pepa igual a notes Pep. Val? Dius, era el mateix. Dius, sí, però ara això farà que els dos apunten a la mateixa zona de memòria. Val? I ara si els dos estan apuntant a la mateixa zona de memòria, si jo li he dit que notes Pepa és igual a notes Pep, fa que els dos m'apunten a la mateixa zona de memòria, això ho perc. I ara, què passa? Que si jo ara si li dic
Notes pepa de 1 igual a 10. Notes pepa de 1 igual a 10. Fa que notes pep també tinga eixe 10 ahí. Val? I ara si li dic, encara que hagi canviat jo notes de pepa, si ara li dic és igual a notes de pep, notes de pep igual a notes de pepa, sí, ara sí, perquè ara els dos estan apuntant a la mateixa zona de memòria. D'acord? Molt bé. Altres operacions, el del println. No podem fer de colp, mostrar tot un vector, el println d'aquest vector, ni assignar-li un vector a tots els components. Dius, notes de pep igual a 7? No. Vale? Si notes de pep és igual a 5, 7, 6, jo intento mostrar el notes de pep, realment passarà el que hem dit abans, que m'estarà mostrant eixa zona de memòria. Val? Un numeret en hexadecimal. En Python no. En Python sí que me mostrarà eixa 5, 7, 6. O bé després també, si fem notes de pep igual a 7, doncs això ens donarà, igual a un numeret, ens donarà error de compilació. O sigui, no sé si el que pretenim així és assignar a tots els components de les notes de pep un 7, val? Doncs ens donaria error de compilació. Si jo ara vinc així i li dic b baixa 1 igual a un numeret, doncs error. Val? Que tipus incompatible, és un enter, no pot ser convertit en vector d'enters, diguem. Si el que volguera és que tots els numerets estos siguin un 55, jo hauria de recórrer tot el vector b baixa 1 i en cada component posar-li un 55, 55, 55. Ah. Més coses. Vale, doncs anem a veure ja ara aquests exercicis per veure aquestes cosetes que hem estat veient. Bueno. Anem a fer això. Sí. I vale. Anem a fer l'apartat A i diu crea tres vectors enters, b baixa 1, 2 i 3, sense reservar memòria, sense indicar la grandària ni posar valors inicials. És a dir, doncs jo declaro un vector d'enters b baixa 1, vector, i no li indiqué igual a ni res, ni igual a 1, 2, 3, ni res d'això. Lo mateix per a b baixa 2 i lo mateix per a b baixa 3. Val? Havíem dit que per a declarar un vector era tot això igual a ni tal o posar-li entre claus 1, 2, 3, però això era declarar-lo i inicialitzar-lo i reservar-li memòria i tal. Així simplement el declarem. No té ninguna memòria assignada. És com si jo estiguera fent això. B baixa 1, tinc un vector B baixa 1 que m'està apuntant a res, B baixa 2 que m'està apuntant a res i el mateix en B baixa 3. Val? No n'hi ha ninguna zona de memòria de per ell ni res. Si jo ara sí, jo li diguera que posa'm en B baixa 1 de la posició 0, me poses un 3. Val? Doncs ja hauria estar inicialitzat. Val? Encara que jo li posara així, b baixa 1 igual a null, val? Realment estic dient-li que no m'apunta a ninguna zona de memòria, ara no me dona error de compilació, però me va donar error d'execució. És a dir, el compilador veu que jo a v1.1 jo li he assignat alguna cosa. I per tant no es queixa. No sap el que jo li he assignat. Sap que jo li he assignat alguna cosa i no me dona error. Però quan ho execute, quan jo li dic b baixa 1 igual a null, realment és el mateix. Està apuntant-me a no res, a null. Val? Encara que estos no li ha de dir igual a null, realment no té ninguna zona de memòria. I això és com si no li haguera fet res. Simplement no es queixa el compilador. Però quan jo ho execute, me diu ara el null pointer exception. Val? És a dir, el punter eixe m'està apuntant a null. Un error de que està apuntant a null. No puc accedir a la posició 0, ni a la 1 ni a la 2, perquè no hem reservat memòria ahir, no n'hi ha res. Val? Per tant, que vos soni l'error eixe de null pointer exception. Val. Pues ja tindríem l'apartat A. Ara veuríem el B. Val. B ens diu,
Pregunta per teclat, quantes dades es volen guardar en els vectors? Només una quantitat, igual per als tres. És a dir, jo vull un vector de 5 elements, 5 i 5, o de 10, 10, 10, vaig a preguntar aquesta quantitat. Pues li preguntem, lipsout, com de grans vols els vectors? I ho guardem en una variableta, pues int gran igual a teclat next int. Ja ho tenim ahí. Va. Ara, el C reserva memòria per al vector 1 amb eixa quantitat d'elements introduïda, només per a l'1. Pues, per al C, jo li diria de baixa 1, li reserva memòria, igual a new int per a eixa grandària. Si jo li he dit que tinga 5 elements, pues per a 5 elements. Realment, ara el que m'està fent seria que això, en compte d'apuntar-me a null, ara sí que m'està apuntant a una zona de memòria. Si jo li he dit 5, pues, del 0, 1, 2, 3, 4, i en Java fa que també que m'ho posa tot a zeros. Val? Però l'important és que me reserva un vector per a 5 elements. Però això aixina, i aixina ho veiem així tot el que tenim. Va. Per tant, també baixa 1, el que hem fet és fer això. Després, vale, reserva de memòria pel vector 1. Ara, ompli b baixa 1 amb dades introduïdes per teclat. Pues ara jo voldré demanar dades per teclat per omplir això. Estos zeros, en comptes de zeros, jo vull posar-hi el que siga. Pues va. Necessitarem un for per a recórrer tot això, de forma que jo vull pues, que la variable i, per exemple, m'agarre primer el 0, després el 1, el 2, el 3, per això ens fa falta, i fins a arribar a el 4. He de posar el 4? No. Hauré de posar, en tot cas, el gran. ¿Vale? Per a fer ara el bucle este, per a demanar les dades per teclat, és a dir, per a recórrer el vector, jo ara li diré un for i, que ja m'ho agarra per a recórrer el vector. Ell m'ha agarrat b baixa 3, jo volia recórrer b baixa 1, m'ha agarrat b baixa 3 perquè és l'últim que tinc. Val? Igual dona b baixa 3 punt length perquè, bueno, no, b baixa 3 punt length me dona error. Val? Me dona error perquè el b baixa 3 no està ni inicialitzat. Si jo poso ara sí b baixa 3 igual a null, no me dona error de compilació, però quan ho execute, el b baixa 3 punt length no sé si me donarà error o me donarà 0. Val? Vaig a mostrar així, tinc ara curiositat, sol b baixa 3 punt length. Val? Ho executem i tot això d'ací, encara no vull fer res en això. Ho executem. Se m'ha anat el play. On està? Ah, sí. De totes formes, crec que és F6. Val. Val. I me diu null pointer exception en la línia 14. Val? Esta d'ací. No me deixa ni accedir a la longitud. No me trau ni 0. Val? Per tant, comptem això. Si jo el B baixa 3 o el que siga no li he fet un new d'algo, el B baixa 1 sí. Així sí que me dirà el B baixa 1 punt length sí que tindria accés a d'ell. Per tant, jo podria accedir, recordem, així, jo podria fer este 5 d'ací, això me diu 5, eixe 5 és el B baixa 1 punt length. Val? Jo tinc que fer mentre la i siga menor que b baixa 1 punt length. O com ho tinc en gran, doncs també podria posar-li en compte el b baixa 1 punt length el gran. Val? Però bé. Val. Ara, què és el que tenim que fer en cada for d'eixos? Recordem que ens estaven demanant les dades introduïdes per teclat. Doncs jo ara li vaig a dir, dis-me el que vols posar en la posició 0, dis-me la 1, la 2, la 3, la 4. Per tant, li direm així, sort,
que vols en la posició pos. Posició pos. Pos no, perdó, i. Què vols en aquesta posició? I ho agarrem. A on ho guardarem? En b baixa 1 de i. I li direm que b baixa 1 de i és igual a teclat nextint. Quan li val 0, posa'm en b baixa 1 de 0, el que siga. Quan b baixa 1 val 1, què vols en la posició 1? Me guardem b1 de 1, el que demanem per teclat, etc. Doncs tindríem la f. No, perdó, per quina anàvem? Anem per la D. Ampliu B1 en les dades introduïdes per teclat. La E. Copiar un vector a un altre. Aquesta era la D. Ara anem a fer la E. Copia el vector B1 al vector B2 en una sola operació. El que ens està dient és que passa que el vector B2 igual a B1. Realment no estem copiant-lo. Sí, això és la dosa de copiar, però estem copiant les adreces de memòria. Què estem fent així? Estem fent que ara b baixa 2 igual a b baixa 1. És a dir, si això és una adreça de memòria, això és una altra adreça de memòria, fa que aquesta adreça sigui la mateixa que aquesta. És a dir, amb b baixa 2 igual a b baixa 1, el que estem fent és que ara m'apunten els dos a la mateixa zona de memòria. Ara b baixa 2 ja no m'apunta a nul. Sí? Va. Després, ara, copia el vector b baixa 1 a b baixa 3, però copiant component a component. És a dir, ara jo no vull que este m'apunti així, sinó que este vagi a este, este vagi a este, este vagi a este, tal, tal, tal. Bé, això ara s'imagina que ja, així ho hem demanat, dades per teclat, doncs ara imaginem que així tenim ja les dades que hem posat per teclat. Per exemple, 10, 20, 30, 40, 50. I ara voldrem que b baixa 3 també sigui un vectoret que digui 10, 20, 30, 40, 50. Clar, si recorrem tot això i ens posem a fer component a component, així a intentar accedir així, me va donar error. No existeix aquest vector. Per tant, el que diu és, primer caldrà reservar memòria per a b baixa 3. Doncs anem a fer-ho. En la F i li diguem reservem memòria per a b baixa 3. B baixa 3 igual a new int. De quants elements? Doncs d'aquest gran que m'havien dit abans. Així puc posar-li, o bé li posa gran, o bé li posa el b baixa 1 punt length. Així li dic que igual me dona una cosa que altra. El que més ràbia vos dona. És gran mateixa. Ja li hem fet això, i ara copiar component a component. Ara el que li hem fet és això. Li hem dit que me crea un vectoret, 1, 2, 3, 4, i ja està creat, me'l crea tot a zeros, i ara voldrem que component a component, que així n'hiasca un 10, així un 20, 30, 40, 50, el que n'hiasca ahir. Per tant, hem de recórrer en un for, pac allà, en un mateix for, copiarem la 0 a la 0, la 1 a la 1, per tant, ara això ahir anirà des de 0, hasta menor que v1.length o hasta menor que v2.length, que va ser el mateix, per tant, o hasta menor que gran. Per tant, jo ara sí li dic això. Vaig a recórrer i li dic un for i des d'igual a 0 i menor, ho ha acertat, v3.length era el que volia, o igual dono v1.length o gran. Però el que vull fer per a cada volta que em recorre el 0, 1, 2, 3, 4, el 0, 1, 2, 3, 4, el que vull fer és que b baixa 3 de 0, el que vull fer és que el b baixa 3 de 0 siga igual al b baixa 1 de 0. Que el b baixa 3 de 1 siga igual al b baixa 1 de 1. I així i així, fins al b baixa 3 de 4 igual al b baixa 1 de 4. És a dir, estic fent moltes voltes el mateix. Si la variable i me va agarrar el 0, 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4, doncs realment jo tinc que fer això. B baixa
3 d'i igual a b baixa 1 d'i dins del for. Per tant, dins del for, que la i me va agarrant totes les posicions a 1, 2, 3, 4, doncs jo, simplement, per a copiar un vector a un altre, només he de fer que b baixa 3 d'i siga igual a b baixa 2 d'i. Perdó, b baixa 1 d'i. Ja ho tindríem. I ahir el que està fent és que quan la i valga 0, b baixa 3 de 0 igual a tal, 10. Quan la i valga 1, me posarà, posa'm ací el que n'hi ha ahir, un 20. Quan la i valga tot, val 30, 40 i 50. Molt bé. Doncs continuem. La G ens diu ara, mostra per pantalla si b baixa 1 és igual a b baixa 2, si este d'ací és igual que este, en una sola operació. Fes el mateix per a b baixa 1 i b baixa 3. Bé, si me... perdoneu, si me faltava l'igual. Ara en la G si b baixa 1 és igual a b baixa 2 en una sola operació, és a dir, el que m'està demanant és que digui si b baixa 1 és igual a b baixa 2, doncs mostrarem sort b baixa 1 i b baixa 2 són iguals i si no, sort b baixa 1 i b baixa 2 són distints. Què farà això? Dius, són iguals. Este és 10, 20, 30, 40, 50, 10, 20, 30, 40, 50. Però no estan apuntant-me a la mateixa zona de memòria. Per tant, això em va a dir que són distints. Per tant, això, ací hauria de traure per anar bé això d'ací, m'hauria de traure iguals el que ve a continuació. O jo l'hauria pogut dir simplement sort b baixa 1 igual a b baixa 2. Jo podria dir-li, en compte de tot això, jo podria dir-li, mostra'm si este és igual a este. Me mostrarà true o me mostrarà false. Això no me mostrarà true o false, me mostrarà que són iguals o són distints. I me diu, fes el mateix per a b baixa 1 i b baixa 3. Doncs, ara, b baixa 1 i b baixa 3... No, a veure, perdó. Perdó. B baixa 1 i B... Estem comparant B baixa 1 i B baixa 2. Este i este sí que són iguals perquè estan apuntant-me a la mateixa zona de memòria. Però quan compare B baixa 1 i B baixa 3, doncs me va dir que encara que tinguin els mateixos numerets, doncs me va dir que és fals. Entonces, este sí que me traurà que són iguals, però quan fem els altres dos, quan comparem B baixa 1 i B baixa 3, me va dir que són diferents, perquè estan apuntant a distinta zona de memòria. El de dalt sí que me va traure iguals, però quan compare este altre, me va dir que són diferents. B baixa 1, diferent a B baixa 3, i així m'hauria de traure que B baixa 1 és igual a B baixa 2. Molt bé. B baixa 4, no, 3. Va. La H mostra per pantalla si este és igual a este, però component a component. Més que comparar B baixa 1 i B baixa 2, el que li hauria dit és fes-me si són iguals este a este, component a component. Este i este, component a component, serà el mateix perquè este és igual a este, este és igual a este, este és igual a este, i si comparara este en este, doncs hauria de recórrer tot això per veure si este és igual a este, este és igual a este, tal. Bé, com ens diu si B baixa 1 és igual a B baixa 2, doncs ho fem. I seguia la H. Així, què fem per a comparar dos vectors? Només sabrem que són els dos exactament iguals quan acabem de recórrer tot el vector. Imaginem que volem comparar este amb este altre. Així este potser té un 10, 20, 30, 40 i 52. Jo, fins que no acabi de recórrer-lo tot, no sabré si són iguals o no.
Dius, de moment són iguals, de moment són iguals, de moment són iguals, de moment són iguals, i arriba un moment que dius, ja són diferents. Val? Encara que este haver sigut este i el 30, si m'havera sigut un 33, dius, de moment són iguals, de moment són iguals, ja són diferents. Ja no tinc per què continuar el bucle. Val? No continuaria i dic, són diferents. Però si encara són iguals, tinc que acabar de d'això. Per tant, jo a mitjan camí puc dir ja si són diferents, però no puc dir que són iguals fins que no arribi al final de tot. Val? Per tant, anem a fer-ho en un for, en principi, per anar fins al final de tot, i jo diria for, així m'ha posat la J, bueno, a veure on puc posar la I també, no sé per què m'ha posat la J, però bé. Ah, és que li he posat un for, anem a posar-li un foring. També em posa la J, no sé si la I l'hem gastat per alguna coseta. Ah, estem dins d'este for. Ostres, cuidado, espera. Vale, així jo m'he enganyat. Així tenia que haver tancat això. Vale. M'havia posat la J perquè sense voler tot això estava fent tot dins d'este for. Vale? Este d'ací se tancava així. Vale? I per tant, dins d'este for ja havíem definit la I, i si jo així m'estava definint un for dins de l'altre for, doncs se m'agarra una altra variable. Però és que així se m'ha oblidat tancar la claueta este d'ací. Val? Ara fem Ctrl-Shift-F per a que me ho sacne bé. Ja ho tenim ahí. Val. Per tant, ara, quan jo faça el for i este d'ací, ara sí que em trau la I. Val? Perquè aquella I no té res que veure en esta. Val? Esta I d'ací només funciona per al for. Val? I per tant, jo sí puc tornar-me a definir una altra I, com és el cas este. Val. Vale, i què vull fer ara? El que volia era comparar V-1 a V-2. Igual me dona V3.lem, que V1.lem, que V2.lem, que tal. Per a cada un d'ells, jo quan vega que si V-1 és igual V-1 de I és igual a V-2 de I, no, perdó, quan siga diferent, en cada passada jo veurem si són diferents. Si són diferents, vale, pues jo ja podré dir-li, pues per exemple, sou, pues són diferents. I no continues ja mirant per allí perquè ja no he trobat un diferent. Per tant, li puc dir-li ja break, instant. Ara bé, quan li posem que són iguals? Compte en no posar-ho així. No. Val? Sou iguals. Això no. Per què? Perquè si jo vinc a la primera posició, que si recordem, així n'hi havia un 10 també, si jo estigués comparant este amb este, i em diu, són diferents? No. Per tant, són iguals els vectors? No. Jo no podré saber si són iguals els vectors fins que no acabe de recórrer tot això. Per tant, jo així no puc posar-li un else. Jo puc trobar, quan trobo un diferent, ja sé que són diferents, ja acabe. Però quan acabe el for, és així, en acabar el for, quan jo ja podré dir-li si són iguals o si són diferents. Però clar, jo sí que li poso que són iguals, no, perquè així em dirà són diferents i quan acabem em dirà que són iguals. Per tant, jo necessito saber si ha passat per així o no. És a dir, necessito una variable booleana i li diria, per exemple, iguals. No li vaig a dir-li vol un, ni bé, ni el que siga, el que signifique. Dius, abans de començar a recórrer, són iguals? Dius, sí, mentre no es demostra el contrari, de moment són iguals. És true. Però si jo passe per ací, li dic, no, alça'm ja la bandereta, no el tornes a catxar, ja he vist que són diferents. I per tant, jo si li pose iguals, igual a false. Val? I ara sí, al final de tot, jo així sí que li diré, si són iguals, és a dir, si això està true, vale, pues me mostres que són iguals. I bueno, així n'estaria bé, val? Si són diferents me ho mostra així i si són iguals me ho mostra així. Però, no sé, una cosa està així dins del bucle, altra així fora, és qüestió d'estètica, però a mi m'agrada posar-ho ja tot en el mateix lloc.
Ah, sí, si són iguals, mostres que són iguals, i si no, doncs me mostres que són diferents. Saps? De forma que així, diguem que tindríem trobar el valor de la variable iguals i així ja doncs, mostrem una cosa o una altra. Saps? Bueno. L'iguals este, no cal dir-li si iguals és true tal cosa. No. Com iguals ja és true o false, com això ja és una variable booleana, doncs igual dona posar-li iguals igual a true, que és simplement això. Si això és true, entrarà per així. Si això és false, entrarà per així. Bueno, doncs ja tindríem l'h. L'h. Vectors iguals, vectors diferents. Vale. Ara, la i mostra el que hi ha en cada posició de cada vector, en format lliure. És a dir, jo vull mostrar el que n'hi ha així, en b-1, jo vull mostrar el que té en b-2, jo vull mostrar el que té en b-3. Format lliure, què vol dir? Mostra primer tot el que n'hi ha en b-1, mostra el que n'hi ha en b-2, mostra el que n'hi ha en b-3, o així necessitaria tres bucles. Val? Un per ací, un per ací i un per allà. O bé, en un mateix bucle, recorre estos numerets i per cada un, quan és 0, mostra este, este i este, quan és 1, mostra este, este i este, val? De forma que vaig a fer-ho aixina, aixina, en un bucle ho mostra tot. Val? Depenent de lo com ara ens en diuen format lliure, però si ens haveren dit una cosa o altra, pues, o bé en un bucle ho mostra tot, o bé tres bucles. Primer mostra tot b-1, tot b-2, tal. Vale, per tant, anem a fer ara la i. Tat i, a veure on estem. Este, vale, així. L'apartat i, anem a recórrer un dels vectors, igual me dona v3, v2, v1, perquè tots tenen el mateix. Per no renyir, li posa el gran, que era la variableta eixa que teníem eixa 5, i ara, pues, quan la i val 0, vaig a mostrar eixa, eixa i eixa. Pues mostre el b-1 de 0, també vaig a mostrar, li posa així un tabulador, per exemple. A continuació, li mostre este d'ací, bueno, el verdet este no comptava res. El b-2, que realment serà el mateix, el b-2, perdó, de 0 no, de i. La i, quan la i val 0, doncs me mostrarà el b-1 de 0, el b-2 té la i, i un altre tabulauret més el b-3 de i. De forma que això me mostrarà, imaginem que això tinga 11, 12, 13, 14, 15, què em mostrarà? Em mostrarà 10, posem així. Què em mostrarà? Em mostrarà eixe 10, després el d'este, tabulador 10, i el d'este, tabulador 11. Quan la i valga 1, em mostrarà ara el 20, tabulador 20, tabulador 12. Quan la i valga 2, mostrarà 30, 30 i el 13. Val? Aixina, aixina. Bueno, doncs ja ho tindríem. Ara, si volem així posar una capçalera d'ací que m'aparega b-1, b-2, b-3, doncs només volem això que aparega una volta, posaríem damunt del for i li diríem eixa capçalera mostra'm b-1, un tabulador, b-2, un tabulador, b-3. Tabulador, b-3. Va, doncs ja tindríem. Ara me diu la J, fes que els tres vectors ara tinguin 5 dades cadascun i que totes les dades tinguin el valor menys 1. Val? Bueno, vale. Així ja tenien 5 dades perquè hem imaginat que per teclat la grandària li havíem dit que 5. Però encara que n'haveren tingut més o menys, val? Ara l'exercici ens diu, no, ara volem que este tingui 5 components i que tot valga menys 1, 5 components i 5 components. Jo a un vector no puc afegir-li més components. Els vectors en Java és memòria estàtica. Quan tu li dius que aquest vector té aquests components, no puc afegir-li, no puc llevar-li.
El que puc fer és que V-1 m'apunte a una altra zona de memòria i ens oblidem d'això. Que V-2 m'apunte a una altra zona de memòria i que V-3 m'apunte a una altra zona de memòria. I ens oblidaríem d'això. Per tant, si teníem això d'ací, V-1, que era tot això, V-2, que m'estava apuntant al mateix, i V-3, que també teníem tot això, tots els elements que siguen, doncs ara el que li faré serà V-1, aquest seria l'apartat J, i li diré V-1 igual a new int de 5 elements. Perquè em diu que ara aquests tres vectors tinguin 5 dades cada un. I per tant, ara jo amb el new int de 5 estic dient un new int de 5, 1, 2, 3, 4 i 5. I que V-1 igual a aquest new int. V-1 ara va ahí. Ara V-1 ja no m'està apuntant a el que tenia, sinó que m'està apuntant a este. I quan l'acabi de crear, està tot a zeros. En V-2 hauré de fer el mateix. V-2 igual. De moment a aquestes dades encara podria accedir, perquè estava apuntant-me V-2. Però si ara faig V-2 igual a new int de 5, doncs el mateix. M'he creat una altra zona nova de memòria. M'he creat una altra zona nova de memòria. Tot a zeros. De 5 elements. I li dic V-2 igual a eixe. Ara V-2 no m'apunta a este, sinó que ara V-2 m'apunta a eixe. De forma que ara a este ja no està apuntant a ningú. Les dades que tenim de per ahir ja no podem accedir a d'elles. I el mateix per a V-3. Li faig un new i faig V-3 igual a new tal. El mateix. A este deixarem de tindre accés a ell. I què fa? Se queda la memòria de per ahir, ocupar, la RAM que tenia se queda ahir. No, en Java hi ha una cosa que diu el garbage collector, el recolector de FEM, el garbage collector, que de tant en tant veu si hi ha coses que, si així no n'hi ha ningú referenciant-la d'ell, doncs allibera la memòria per utilitzar-ho per altres coses. Però bé, això ni mos va ni mos ve. I al V-3 també li diríem el new int de 5. Pensa quin resultat hauria de mostrar per pantalla cada una d'aixes coses i comprova el resultat després d'executar el programa. D'alto vegeu com està fent, ara executarem el programa i tal. Per aquestes assignacions no hem comprovat res, no ho demano a l'enunciat, però anem a mostrar-ho. Què fem? I ens diu així que totes les dades tinguin el valor menys 1. Què faré? Si jo tinc així, ara, jo tinc ara així aquestes cosetes, tot això estava a zeros, jo ara vull que tot això valgui menys 1, menys 1 i menys 1. Doncs jo podria, tinc que recórrer tot aquest vector per a posar menys 1, menys 1, menys 1, menys 1, menys 1, recorrer-hi-se, què fas? Tres fors? No. Com sé que tots me deixen el mateix, 5 elements cada un, només recorreré per allà una volta, però en cadascuna d'aixes voltes vaig accedir a esta, l'altra accediré a eixa, a eixa, a eixa. Per tant, jo puc fer només en una volta que ho recorrega, des de 0 a 0 i menor que V3.lent, o que V2, o que U, o que el gran, i ara jo li dic que posa'm, jo ara li dic, posa'm en V-1 igual, perdó, V-1 de I igual a menys 1, i també, abans que la I valga una més, aprofite i li dic V-2 de I igual a menys 1, i V-3 de I igual a menys 1. Recordem que en Java podíem assignar, si a moltes variables volem assignar-li el mateix valor, jo podria dir-li, tot això en una única instrucció, i ho podria dir-li aixina. V-1 igual a V-2 d'I igual
a b baixa 3 di igual a menys 1. Vale? Recordem que l'operador d'assignació no començava en cas d'igualtat, no comença d'esquerra a dreta, sinó que té la associativitat per la dreta. Per tant, el que va fer primer serà este, i a b baixa 3 di li posa ixe. Després me farà este igual a este, com este ja valia menys 1, doncs ixe val menys 1. I després faria este, com este ja val menys 1, menys 1. D'aquesta forma podem assignar a diverses variables, en aquest cas diverses components, el mateix valor. Val? I ja ho tindríem. En compte de fer tres fors, doncs en un únic for ens hem apanyat. Val. Altra forma de fer-ho, com sabem que són 5 elements, si haveren sigut 500, doncs no. Però en compte de fer tot això, el que li haveren pogut dir, anem a deixar-ho comentat. Jo li haveria pogut dir b baixa 1 igual, jo li podria dir això, al menys 1, 2, 3, 4 i 5. Val. No me deixa fer-ho perquè això d'ací només es pot fer quan declarem el vector. Val? Si jo això, vaig a copiar-ho, si jo me crearé un vector nou, int b baixa 4 igual a tot això, pues, perdó, un vector, jo m'agarro el vector b baixa 4 igual a tal, sí que em deixa. Bueno, no sé quin avís me diu que no estic utilitzant després el b baixa 4, però no és un error. Val? Sí que puc, en el moment de crear-lo, jo sí puc dir això. Però el b baixa 1 ja estava creat. Ja l'havien posat int b1 per dalt i tot això. Per tant, no puc posar-ho així. El que puc fer és se fa d'una altra forma, que és posant v1 igual a new int, així no es posa res, i es posa així al costat tot això. Val? A veure, no sé què estic fent. Este està tancant. Vale, me sobra este. I ara què li passa? Ah, espera. Això. Val. Val, per tant, jo, si el b baixa 1 ja el tenia declarat, no puc ara inicialitzar-lo amb això directament, però sí d'esta forma. B baixa 1 igual a new int i tal, tal, tal. Val? Això puc fer-ho. Per tant, en compte de fer tot això, jo podia fer d'esta forma d'ací. I bé, ara el b baixa 2, el mateix, igual a tal, igual a tal. I el b baixa 3, el mateix. Ara bé, si ens haveren dit, en compte de 5, fes que els tres vectors ara tinguin 5 dades cadascú, no, 500. Doncs clar, no hauria tingut sentit jo fer b baixa 1 igual a new int i així posar, teclejar 500 menys 1. Val? Però bueno, com ens han dit 5, doncs podria fer-ho així en compte de fer-ho d'esta forma. D'acord? Molt bé. Doncs ja estaria i la cas simplement és comprovar resultats i tal. Doncs va. Bueno, i ara feia falta mostrar això per veure que realment hi ha tot això. Ah, bueno, ja ho teníem. No. Doncs ara ho recorreríem. I el mateix que hem fet així, copiar i pegar, perquè això ens mostrava el contingut dels tres vectors, doncs anem a fer-ho així una altra volta. Mostra una altra volta tot això. Hi posem així un altre sort perquè faci una separació i ara ja ho executem. Com de grans vols els vectors? Doncs de 7. Què vols en la posició 0? Bé, de 7 no, si no s'estarem teclejant massa rato. Vaig a dir-li, tanquem això, parem l'execució. Com de vols el vector? Doncs de dos components cada un. Què vols en la posició 0? Un 4 i un 5. Ara em diu, hauria de traure que v1 és igual a v2. Doncs v1 i v2 són iguals. En l'altre, diu, ara hauria de traure que v1 és diferent de v3.
V1 i V2 són distints. Val? Vale, així igual se'n recorda que era el que mostrava. I després te mostrava el contingut de V1, V2 i V3. 4, 4, 4, 5, 5, 5. Val? En els tres vectors teníem el mateix. I després, al posar-li els vectors estos, així només m'ha posat dos. Així no sé per què, en els menys un, només tinc dos components. A veure. En compte de 5. Ah, vale, perquè li he posat el gran. Val. No, així no era el gran. Així era, per a recórrer tot això, eren de 5 components. Val? Els 5 components o bé baixar un punt lent. És a dir, jo havia fet així 5 components, però jo així estava mostrant com el gran, li havia dit 2, només m'estava mostrant dos numerets. Vale? Anem a fer-ho ara. Com de grans vols el vector? De 3. En la primera posició vull un 10, en la segona un 20 i en l'altra un 30. Tal, tal, tal. Me mostra 10, 20, 30 un vector, 10, 20, 30 i 10, 20, 30. I després al iniciar-los al 5, tot a uns, tot a uns i tot a uns. D'acord? Molt bé. Doncs veuríem ara els vectors, ja els hem vist en Java, ara els veurem en Python. Val, anem a veure ara els vectors com es farien en Python. Val? En Python solen dir-se llistes perquè no són vectors tal qual com ho coneguem. Un vector, la grandària sempre és fixa, mentre que en Python podrem afegir i llevar elements. I en Java també tots els elements d'un vector, doncs, tots són enters, tots són floats o tots són booleans, mentre que en Python en un mateix vector podrem posar un enter, així podem posar una cadena, si un float, etc. Val? És a dir, poden contindre elements de tipus diferents i es diu que són dinàmiques, no són estàtiques. És a dir, que poden canviar la grandària d'aquest vector, d'aquesta llista, al llarg del programa. Val, anem a veure com crear una llista. Així, potser, en compte de vectors li diguem llistes, però bé, estarem referint-nos al mateix. Val, en Python recordem que no es declaren les variables. En Java sí que posem, vaig agafar una variable d'edat de tipus int i la declares i tal. En Java no se declara, simplement si li assigna un valor i ja està. Pues en els vectors passa el mateix. Vale. Anem a veure, simplement se li dona un valor inicial i ja està. Pues en Java també se li dona un valor inicial a aquest vector i ja el tens declarat. Dos formes d'inicialitzar-lo. Pues com en Java, indicant una llista de valors, val? O indicant quantes posicions té algo. Val? Aquesta seria indicant quins valors té i l'altre és doncs, indicant quants components té. Val. Indicant els valors, doncs, simplement agarraríem notes. Val? Si volem definir-nos un vector de notes, doncs, simplement el nom del vector, igual, sense posar-hi clau d'atur ni res, ell ja sabrà que és un vector per la forma d'inicialitzar-ho. Aquesta variable iguala una llista a un vector de 4 components inicialitzats a 7, 9, 8, 7. O bé, si el que volem guardar són textos, doncs el mateix, però els textos sempre van entre cometes dobles. Podem fer una llista de tipus diferents, cosa que no podíem fer en Java. Doncs persona té 1, 2, 3 i 4 components, 2 de tipus cadena, un enter i un float. Podem crear una llista buida. Per què una llista buida? Pues, sí, així ne diguem que és una llista, és un vector, i bueno, sempre podem afegir elements a aquest vector. Val? Llista.append, estem afegint l'element Pep, append.garcia, estem afegint el Garcia. Val? O bé, volem una llista de 4 elements però sense indicar el valor. Val? Ni 0, ni menys 1, ni una cadena buida, ni res. És com si diguem nul, no n'hi ha res dins d'això. En Java no podíem fer-ho perquè com hem d'indicar de quin tipus són, doncs el tipus serà, si són d'enters, tot a zeros, si són float, tot a 0,0, si són de cadenes, doncs tot cometes, cometes, etc. Però en Python podem dir-li que són 4 components però que encara no tenen res dins. Val? Anem a pegar una... Com ho faríem? Doncs, per exemple, podem guardar les edats, de 5 persones, pues podrem posar així, per exemple, de moment podem posar tot a zeros, 0, 0, 0, 0,
Això em crea un vector de 5 edats. O bé, jo podria dir-li, en compte d'edats tot això, doncs posar-li uns valors inicials, etc. Jo ara, una volta s'ha fet aquest vector, doncs el programa continuaria per ací i tal, i després jo li dic, ai no, ara en edats m'afitges, append, vull que també que li poses aquesta edat. I vull també que li poses aquesta edat. De forma que si jo ara mostro el vector, en Java tenim que en un for recórrer tot això per mostrar component a component, però en Python li dic mostra'm edats. Si ara ho executem, es mostra que les edats són el 03000, 03000, la de 33 que li he posat i la 44 que li he posat després també. Aquestes cosetes no podien fer-ho en Java. Així sí, perquè en Python, més que vectors, són això, llistes dinàmiques que poden canviar el tamany també en execució, en temps d'execució. També podríem llevar-li components i tot això, de moment no anem a veure-ho ara, perquè més endavant, quan veurem també aquestes llistes en Java, doncs veurem la diferència entre Java i Python. Així simplement estem aprofitant aquestes llistes per a tractar-les com a vectors. Simplement, doncs això, hem posat així també que se poden afegir coses. Recapitulem. Podem crear una llista indicant els valors. Simplement el nom de la llista del vector igual a els components amb els claudatus. O sigui, aixina, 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 o buida i la possibilitat d'afegir. O bé, fins i tot, crear uns quants elements però sense tindre res dins. Amb el none vol dir que no té ningú valor dins. Anem ara a crear també una llista, un vector, però indicant la grandària. Igual com en Java posàvem new int de 100 elements o el que sigui, doncs anem a veure ara com dir-li que un vector té tanta quantitat d'elements. I la forma que farem que serà de fer-ho serà aixina. Si volem un vector de 7 elements tot inicialitzat a 3, ho farem aixina. Vide serà un vector, diguem, d'un component amb un 3 multiplicat per 7. Ho hem d'entendre aixina, però realment això ens va fer un vector de 7 elements inicialitzat a 3. En Java no podíem inicialitzar tot a 3, era fer el new int de 7 elements i després recorríem el vector i en cada component li posàvem un 3, doncs així no, així simplement li pots dir això. O també pots dir-li, dius, lletres, per exemple, serà, si volem crear això, un vector que la primera és una A, després una B, una A, una B, una A, una B, doncs li diguem que lletres és un vectoret de A i B, però multiplicat per 5, de forma que ens fa tot això 5 voltes. Ens està fent una llista de 10 caràcters amb valors alternats de A i B. Això multiplicat per 5, 2 per 5, 10. O bé, si volem 5 elements sense valors, doncs el none i per 5. D'acord? Si així fem llista igual a none per 10 i escrivim llista, això ens mostra tots aquests 10 elements. Si el que volem és inicialitzat a, no sé, a unes ratlletes, doncs ens crea 10 inicialitzats a ratlletes, el que siga. Si li posem 1,4,6 multiplicat per 10, doncs ens fa el 1,10,6 10 voltes, de forma que ens ha fet 30 elements. Tot un vector inicialitzat amb menys 1 de 15 elements. Menys 1 de 15. I tenim així els 15 elements. D'acord? Molt bé. Doncs ja ho tindríem. Igual com veiem en Java el tractament de cada element, doncs així és exactament igual. Accedirem a cada element de la llista, a cada element del vector, amb el nom del vector i el número de l'índex, que el número de l'índex també anirà des de 0 fins a la grandària menys 1. Ara bé, si així accedim al menys 1, a la posició menys 1, en Java ens donava error. I així el que farem serà accedir a l'última posició. Per exemple, si tenim així notes, és un vector de 0, 1, 2, 3, 4 i 5.
Igual com en Java, si jo accedisc a notes de 2, estaré accedint a lo que n'hi ha ací. Val? Si accedisc a notes de 0, estaré accedint a este. Si accedisc a notes de menys 1, ací en Java donaria error, però en Python el que està accedint amb el menys 1 és com si li pegara la volta i realment està accedint ací. Per tant, això i la posició menys 1 i la última és la mateixa. Igual està serà menys 2, menys 3, etc. D'acord? Si fem així, si llista és igual als valors de 10, 20, 30, i li diguem que mostra'm la llista de lo que n'hi ha a la posició menys 1, ens va mostrar eixe 30. Eixe 30, d'acord? Molt bé. Val. Vale, recorregut una llista. Imaginem que tenim una llista de coses, recordem que en Python poden tindre diferent valor, cadenes, enters, etc. Vale? Pues per a recórrer una llista, per exemple, per a mostrar els elements, igual que en Java, en Python també hem d'utilitzar un bucle, preferiblement un for. Bé, podem fer-li directament un print de coses i ja ens ho mostra tot. Però si volguem donar-li un format especial, cada cosa en una línia o recórrer-lo per al que sigui, per a modificar els elements, etc., pues, també podem fer-ho de dues formes diferents, com fèiem en Java, un for tradicional i un bucle de tipus for each. Val? En el for tradicional accedirem a les posicions del vector i després, a partir de la posició, jo podré accedir a eixe, o bé, en el de tipus for each, directament accedíem a el que n'hi havia per ahir dins. Val? Però recordem que els fors de Python no són com els de Java. Val? Bueno, per tant, si volem recórrer tot el vector, doncs diríem, així sempre li diem for una variable i, la que feia d'índex, que estiga en el rang de 0 a la longitud d'eixe coses. Si així, si això li diem coses, si això és de 6 elements, així n'hi ha 6, val? Pues eixe len de coses, len de coses és 6. Val? En Java accedíem a eixe len de coses amb coses.length, així accedirem amb len de coses i obtenim eixe 6. Per tant, recordem que si jo feia un range de 0 a 7, això valia per als valors 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Val? En aquest cas no. Si li dic de 0 a 6, doncs això m'agarra els valors 0, 1, 2, 3, 4 i 5, que són justets els que posa. Val? Per tant, en compte d'eixe 6, jo vaig a posar el len de coses. Per a poder accedir a tots aquests numerets, jo diré de 0 a len de coses. O bé, el range, o com es diga, de len de coses, me dona exactament això. Per tant, com el rang de tot això me dona tots aquests numerets, si ho faig for i in el rang de tot això, val? Pues la i m'anirà agarrant tots aquests valors d'ací. Val? I per tant és el que estem fent així. For i in rang de 0 a len de coses, val? És com si jo fera un for i in, també exactament, li puc posar tota aquesta llista de coses directament, aquesta llista de numerets. Pues me mostrarà, així diré, per a cada una d'eixes, per a cada valor d'i, pues l'element de la posició i val coses d'i. Val? O bé, com ja hem dit, en compte d'este 0, jo puc fer-ho exactament igual, però sense posar-li el 0. Perquè el rang este, si li poses només un numeret, fa des de la posició 0 fins a eixa. Val? Bueno. Notes el que ja hem dit. L'en llista ens dona la longitud de la llista. Recordem que en rang de 10-20 obtenim els números del 10 al 19 i rang 20 doncs, del 0 al 19 i tal. Per tant, rang de l'en llista obtenim totes les posicions d'eixa llista. Val? Si jo fera, per exemple, for i in i així puc posar-li una llista, pues, no sé, Pep, Pepa, i Pepet.
Per a cada un d'estos, jo li puc dir un print hola i com estàs? Si ho executem això, doncs per a cada un, hola Pep, com estàs? Hola Pepa i hola Pepet, com estàs? D'acord? O jo podria tindre una llista així, un vector que tinguera tot això. I jo ara puc dir-li for i in llista i per a cada un me fa, per a cada i en eixa llista, me fa tot això. Però este for i in llista, este diguem, seria el tipus de bucle for each que era el que anem a veure. Val? És a dir, jo, així eixa i, realment m'està agarrant els numerets, la i m'agarra els numerets de 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Val? I per tant, jo puc mostrar eixe numeret 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i el contingut. Val? En eixe tipus de bucle, jo estic agarrant la i, m'està agarrant tots aquests numerets, val? I jo després accedisc a aquestes coses d'ací amb coses d'i. Val? Això seria en el bucle, diguem, tradicional. Però amb el bucle for each, jo accedisc directament a això, pues, per exemple, en una variable element. Val? És a dir, així, eixe for element in coses, pues jo dic un element val tal. Així el que no tindrem és, igual com teníem en el for each de Java, no podrem així mostrar eixa posició i, no la tenim, i el mateix, no podrem modificar així un element del vector. Si volem recórrer el vector per a modificar el vector, en este no podrem. Així sí, perquè obtenim la posició i, per tant, podrem accedir a coses d'ell. Per tant, resumint els dos bucles, si jo tinc així, per exemple, en un vector que es diu noms, i està estos, està Pep, Pepa, Pepet, val? La posició 0, 1 i 2, jo puc recórrer-ho això de dues formes diferents, amb un bucle, diguem, tradicional, recorregut, amb un for tradicional, for normal, i amb un for de tipus for each. Es diu així, no és que estigui la paraula for each, però tal. Entonces, així, per a recórrer tot això, jo m'agarre els índexs estos i li dic for i, la i que m'agarrarà estos números d'ací, i així és el que li posa el rang este. El rang de la longitud de noms, de len de noms, val? I ara així ja puc, per accedir a este d'ací, jo faré un print de noms d'eixa i. Val? Mentre que així, en compte de treballar en una variableta que m'agarra els noms, jo agarraré una variableta element o una variableta que se diga nom, val? I aniré agarrant directament estos d'ací. En cada passada jo agarraré estos. I li diré for element in i així li posa directament el nom del vector, noms. Per a cada element de noms, doncs jo faig un print d'eixe element. Val? Així, l'avantatge d'este sobre este, doncs, per exemple, que jo, a més de mostrar això, jo puc mostrar eixa posició i, però així no mostre en quina posició està cada element, així no puc, si accedisc a l'element i ja està. O així jo podria canviar lo de dins. Pues dic, no, per a cada un d'ells, pues vull que se pose, vull que diga noms d'i igual a Josep. Val? Jo vull que se sigui Josep, Josep i Josep. Pues vas recorrent-lo i per a cada un li dic que se digui Josep. Així no puc, com no puc accedir a aquesta posició, no puc accedir a i.
Jo podria dir-li element igual a tal, però estaria canviant aquesta variableta, no estaria canviant això. D'acord? Molt bé. Vale, anem a veure ara el tractament de tot el vector en conjunt, de tota la llista. Val? Igual com fem en Java, així també els noms de les llistes o els noms dels vectors realment estan apuntant, són apuntadors a una posició de memòria a partir de la qual comença aquesta llista, comença aquest vector. Val? Per tant, igual passarà igual com passava en Java. Si copiem un vector a un altre, si diguem notes de Pepa igual a notes de Pep, el que farà serà que els dos estiguin apuntant a la mateixa zona de memòria. Per tant, si canviarem un numeret de notes de Pep, com notes de Pepa també estaria apuntant a lo mateix, doncs també se veuria modificat les notes de Pepa. Val? I el mateix, si li assignem un altre conjunt de valors al vector, també estarem assignant una nova zona de memòria i, per tant, perdrem les dades que tenia abans. És a dir, si diguem que primer són notes, és un vector de 10 elements inicialitzats a 5, tot això, si més endavant diguem, no, ara notes és 6, 7, 9, doncs ara notes valdrà 6, 7, 9 i haurem perdut tot el que teníem. Però, a diferència de Java, quan comparem un vector amb un altre, encara que tinguin distinta zona de memòria, si els elements són iguals, sí que tornarà true. És a dir, tenim un vector 10, 20 i 30 en una zona de memòria, val? Igual a lo que siga, i així es crea una altra zona de memòria en 10, 20 i 30 per a este B2. Val? Per tant, si diguem, mostra'm si B-1 és igual a B-2, ens dirà que sí. Python el que fa quan comparem vectors compara ja component a component, cosa que no feia Java. Val? I, a diferència de Java també, podem mostrar de colp també tot un vector. En Java, si fèiem sistema o println del vector, ens mostrava una adreça de memòria. Així no, així ens mostrarà, mostra'm el vector, ens mostrarà el 5, 7, 9. Val? Molt bé. Bé, doncs ara anem ja a fer exercicis sobre vectors en Python, val? Perquè ja hem acabat aquesta sessió, a l'altra ja veurem les matrius, i en aquesta doncs, és simplement veure els exercicis de vectors que hem fet en Java, fer-los també en Python. Veurem a veure els exercicis que hi ha. Bueno, este d'ací, bueno, este era l'inicial. Bueno, podríem intentar fer-lo. Vale, anem a fer este primer. Anem al Python. I diu, crea un array d'edats de 10 elements de tipus enter. De 10 elements de tipus enter, vale, no ens diu què va a guardar, doncs així no li podem dir que és de tipus enter. Doncs anem a guardar així 10 coses, val? Doncs inicialitzem a no res per 10. Si ho volguem fer com en Java, que estava tot inicialitzat a zeros, doncs així ja tindríem un vector d'enters inicialitzats a zeros. Val? Molt bé. Més coses. Sempre per a veure que ho han fet bé, doncs li fem així un print edats. Perdó, no sé què estem fent així. Ah, això és el d'abans. A veure. Va, el tenim així. Vale? Ens ha creat tot això així. D'acord? Val. Ompli el vector demanant les dades, les edats per teclat. Vale. Pues ara haurem de recórrer tot el vector. Per a recórrer el vector, si hem de modificar el vector, no podem fer-ho en un bucle for each. Val? Haurem d'agarrar i accedir a les posicions del vector. I diem for la posició o for l'alumne dins del rang que va de 0 a la longitud d'edats. Així realment podríem dir range de 10. Val? Li posem eixe 10 i eixe rang de 10, això realment són els numerets de l'1 al 10. Val? Perdó, del 0 al 9. 0, 1, tal, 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 fins al 9. Però eixe 10, per no posar-lo, així quan volem, si volem modifiquem eixe, ja no ens hem de preocupar de posar res més, en compte d'eixe 10, posarem l'en d'edats. Així jo ara canvio eixe 10 per una altra cosa i això funciona igual. Per tant, ALU, en cada passada del bucle, ALU m'anirà agarrant els valors de 0, 1, 2, 3 fins al 9. Què vull fer jo per a cada un d'eixos? Demanar les dades per teclat, doncs li diria
edats d'eixe alumne és igual a input, pues, dis-me l'edat de l'alumne alu. Val? Tot això, recordem que l'input mos ho arreplega en una cadena, per tant, hem de convertir-ho a enter, perquè el vector era d'enters. Passa'm a enter tot això d'ací. I així estaríem arreplegant totes les edats. Val? Si ara volguérem mostrar, a veure si ho ha fet bé, mostra'm el vector d'edats i per a no estar tant de rato introduint les coses, doncs anem a fer un vector de 4. Va. No sé què ha fet. No sé què li està passant. Proves, tremors, no sé què li passa. Vale. Int, input, la línia 4, input s'espera almenys, vale. Compte, perquè això d'ací ho podem fer en un print, val? Print de tot això, però no és un print, estem fent un input. Per tant, a l'input només li hem de passar una cosa, i així estic passant-li tres arguments, tres coses separades per comes, una, dos i tres. Per tant, no puc fer això. Per tant, el que li hauré de fer és concatenar amb el més i amb el més. El que passa és que si això és un número enter i això és una cadena, no li agrada. Per tant, així li hauré de posar el str de tot això. Val? Ara sí. Ara ho executem i també em dona un error. Quin error em dona ara? Input expressa almenys menys un argument. Input, obrim parèntesi així. Ara no sé què li passa. No sé. Bueno, estaria, no sé, si vos passa alguna volta això, li doneu així al borrar, no sé exactament si estaria agarrant la versió anterior, no sé, però bueno, ja funciona. Val? Dis-me la d'alumne tal, 10, este alumne té 20 anys, este alumne té 30 anys, i este alumne té 40 anys. Vale? I print edats, val? Pues ara mos mostra, eixe 10, 20, 30 i 40, les, conforme li ho hem anat introduint, ho han anat guardant en edats de 0, de 1, de 2 i de 3. Val? Val. Més cosetes. Bé, bueno, això seria la A. A veure, correcte. Esta d'ací seria la A. Esta d'ací seria la B. I anem a fer la C. Diu, demana un número d'alumne i mostra la seva edat. El número d'alumne serà una posició 0-9, no dona error si s'introduix un número incorrecte. Bé, anem a veure així, per tindre clar, mos fem el dibuixet i teníem el vector d'edats, en principi seria de 10, val? Zero, un, dos, esta seria la 9, a la 10 no hem d'arribar, val? Eixe 10 és el len d'edats. Val? Hasta ahí no, fins ahí no hem d'arribar. I així, pues, imaginem que per teclat li hem posat els valors 10, 20, 30, el que siga, 40, tal. Val. I ara ens diu, demana un número d'alumne i mostra la seva edat. És a dir, vol que li demanem un número d'alumne, per exemple, si li donem el 2, ens ha de mostrar el 30. Val? Bueno, anem a fer-ho i li diguem input, bueno, arrepleguem en el número d'alumne, alu és igual a input, dis-me un número d'alumne,
i això ha de ser un enter, int de tot això. Ja tenim el número d'alumne, així en alu arreplegarem eixe 2, val? En una variableta alu arreplegarem eixe 2, i ara tinc que accedir al edats de 2, a l'edat de alu, perquè ens dona eixe 30. I li diríem, pues, eixe alumne, print, pues, té estos anys, edats de alu, anys. Vale. Ara diu, el número d'alumnes és una posició tal, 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 no ha de donar error si s'introduïix un número incorrecte. Vale. Què passaria així si li dona un alumne que no existeix? Vale. Pues segurament ens va donar error, en Java sí, el array index auto bonds exception, anem a provar-ho ara per veure quin error ens dona. Vale. Tanquem això. Bueno, així li hem dit, vale. Li posem 10, 20, 30, 40. Recordem, no estem fent un vector de 10, un vector de 4. Ara, dis-me el número d'alumne del qual vol saber l'edat. L'alumne 6. No existeix aquest alumne 6 i, per tant, ens diu això. Trace back, most recent call false, no sé quant està. Vale? Ens està donant error perquè està intentant accedir a una posició que no existeix. Vale? Si li hem dit una altra posició, i donem les edats, 10, 20, 30, 40... Ui, perdó. I diguem 10, 20, 30, 40. Dis-me el número d'alumne. El 2 m'hauria de dir el 30. Val? Pues té 30 anys. Val? Bueno, per tant, hem de previndre que no passi això. Pues res. Repetirem la pregunta esta fins que siga correcta. Val? El do while no existeix, però li diríem while alumne és menor que 0 o l'alumne és major que el major o igual que el len d'edats, si és igual tampoc és vàlid. Val? Mentre l'alumne sigui menor que tal, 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 pues que te diga print, edat incorrecta, no, alumne incorrecte, i torna a provar-ho. I altra volta li diguem això. Este alumne li ho haurem de tornar a posar així. Abans del bucle necessita que algú tinga alguna cosa. És a dir, li fem la pregunta. Mentre siga incorrecte, alumne incorrecte, i torna-me-la a demanar, tal, tal, tal. Quan eixim del bucle ja serà correcte i tal. Anem a provar-ho. Correm. I què li passa? Perdó, me falta dos punts. Val. Executem. Va. Edat 10, 20, 30, 40. Dis-me el número d'alumne. L'alumne 44. Incorrecte, torna el 55. Espera. Incorrecte, 66, tal, i quan ja li dic l'alumne 3, doncs me diu que té 40 anys. Val? Molt bé. Més coses. Este el tindríem. El D, mostra quants alumnes són menors d'edat. Pues el D, he de recórrer tot el vector, pues for, me copia això d'ací, for alu in tal, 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 això és per a recórrer tot el vector, i per a cada un d'ells jo dic si el que tinc en edats d'alu és major o igual a 18, pues incremente un comptador de major d'edat. Comptador de major d'edat més igual a 1. Recordem que el més no existeix en Python, però el comptador sí que tinc que inicialitzar-lo primer abans del bucle, el comptador de major d'edat igual a 0. Cada volta que en tinga un, tal. I al final de tot, en eixir del bucle, mostraré pues, que hi ha comptador de majors d'edat, majors d'edat.
constant. Molt bé, ja tindríem el D. Ara la E. Mostrar l'edat mínima dels alumnes i a quin número d'alumne correspon. Anem per parts. Anem a calcular l'edat mínima dels alumnes. Ho podríem fer dins d'este for, també, però bueno, així no ho tenim separat per apartats de l'enunciat. Així tindrem la E i, per tant, necessitem altra volta recórrer tot el vector, copiar i pegar. I ara sí és lo de l'edat mínima. Pues necessite una variableta mínim, o el mínim podríem agarrar el primer element del vector, el mínim seria edats de 0. Val? Ahí tenim la primera. I ara, si jo he estat agarrant, jo li dic que esta d'ací me ho agarre en la variable mínim, vale? Que me posa ací eixe 10, i ara el que tinc que fer per als altres elements és comparar. Si eixe és més xicotet que este, canvia més este. Si este és més xicotet que este, canvia més este. Vale? Tractàvem el primer element diferent dels altres. Pues ara, per als altres números, jo tinc que agarrar des de la posició 1, no des de la 0, des de la posició 1 fins al 9. No passaria res si comptara també des de la posició 0. Simplement no canviaria i ja està. Però per què preguntar si ja el mínim ja té eixe valor? Vale? Per tant, podríem deixar així o bé dir-li no, des de la posició 1. Si no li posàvem res, era des de la posició 0. I ara sí, ja li diríem, si el que tinc en edats de alt és menor que el que tinc en el mínim, doncs me poses en el mínim l'edat d'alt. Ja tindríem l'edat mínima, bueno, al final l'hauríem de mostrar, en eixir del for, doncs print edat mínima, edat mínima és esta, la que jo tinc així en min. I a quin número d'alumne correspon? Val. Pues en el moment en què jo me trobe eixe mínim, suposem que així hi haguera un 3, val? En el moment en què jo me'l trobe, me tinc que guardar també este numeret. Val? Jo continuaria buscant el mínim, de moment és este i de moment és este el propietari d'eixa edat. Tal, tal, tal. Si en trobara un altre, hi ha dos. Pues de moment este és el mínim i de moment este és el propietari d'eixa edat. L'alumne, m'ha de guardar l'edat i l'alumne. M'ha de guardar dues coses. Per tant, com ja tinc una variableta en alu, pues me vaig a guardar un alu min. Val? Diguem que eixe min seria l'edat mínima. I així li posaríem edat mínima. I este edat mínima, i així edat mínima. I ara necessitaré un alumne mínim, no és el menor número d'alumnes, és l'alumne que té menor edat. Val? Igual, quin serà a primera hora? Si a primera hora jo estic dient que l'edat mínima és ixa, doncs de moment l'alumne 0 és el que té la mínima edat. Val? Bueno, i per tant, de moment serà el 0. Eixa és l'edat de 0, és l'edat mínima, i eixa està. I si jo trobo, recorrent el vector, si trobo un altre que siga menor que el mínim, m'aguarde l'edat mínima i m'aguarde l'alumne mínim. L'alumne mínim serà eixa alu. Si anem per el 4, per l'alumne 4, doncs m'aguarde eixa 4. Alu. I, per tant, al final de tot, jo ja puc dir-li que eixa és l'edat mínima i eixa edat és l'edat de l'alumne alumín. Ja ho tindríem. Diu, si hi ha molts alumnes que tenen la mínima edat, mostra el primer que aparega. Val? Val. Si hi haguera un altre, imaginem que així hi ha un 2, si hi haguera un altre 2, hauria d'aparèixer este, el propietari este, no el propietari d'este. I sí que ho farà perquè quan arribem a este li diem si este és més xicotet que este, com no és més xicotet que el que ja tenia, és igual, doncs se va quedar en el que tenia. Si ens haveren dit l'últim que aparega, doncs hauríem de fer, li canviaríem també, en el cas que siga igual, també se canviaria. Val? I així sempre tindríem l'últim. Però com es diu el primer, així. Bé. Ja tenim això. La F.
Posar en altre vector de nom majors aquells números d'alumnes que són majors d'edat. Recordem, això ja ho farem en Java. Necessitem ara un altre vector. Anem a tornar a fer. Si així jo tinc el vector d'edats, i jo volia guardar els majors d'edat. Doncs així, per exemple, tinc 10, així tinc 20, així tinc 18, 5, 22, etc. Posem així. I això en les posicions 0, 1, 2, 3, 4. Doncs haurem de necessitar un altre vector que es digui majors, per exemple, per als majors d'edat. I què tindrà este vector? Doncs tindrà... Volem guardar els números d'alumnes, recordem, no les edats. Recordarem tot este. Este és major d'edat? No. Este és major d'edat? Sí. Ens guardarem eixe número d'alumne 1. Eixe número d'alumne 1 el guardarem així. Hi posarem l'1. Després, continuaríem. El 18 és major d'edat? Sí. Doncs ens guardarem el 2. En cada posició ens guardem tal. Este és major d'edat? No. Este sí que és major d'edat? Sí. Guardem el 4. I per tant, el nou vector tindrà els elements 1, 2 i 4. Este s'aguardarà en la posició 0, en la posició 1 i en la posició 2. Com calculem quan en trobem un? Com calculem en quina posició posar-lo? Doncs igual com tenim esta i o eixe alu que me va agarrant estos numerets d'alumne, estos numerets, doncs jo necessitaré així una altra variable que me diga en quina posició posar eixe major d'edat. Necessitarem, quan en trobem un alumne, ja tindrem un major d'edat. Quan en trobem un altre, ja en tindrem dos. Després en tindrem tres. Este, diguem, és un comptador de majors d'edat. A primera hora no en tenim ningú i, per tant, el comptador de majors d'edat podríem fer-ho, això seria una variableta alu, i així un comptador de majors d'edat, i a primera hora el comptador de majors d'edat en tinc 0 i serà 0. És a dir, quan jo no tinc res, no he trobat res, de moment no he començat a recórrer res. I dic que el comptador de majors d'edat és 0. M'està apuntant a on se copiarà el primer numeret. És aquesta major d'edat? No és aquesta major d'edat? Sí. Posa-me-l un ací. Posa-me'l un ací. Un. I ara incrementaré el comptador de majors d'edat. Ja en tinc un. I m'estarà apuntant a eixa nova posició. Recorre i, vale, este és major d'edat? Sí. Doncs este el posa ací. El 2 el posa ací. I incrementa eixa major d'edat i el deixa ja esperant ací per quan me'n trobi un altre me l'apunti ahí. Per tant, jo estaré recorrent això. Per a cada un, jo li diré, si el que me trobe en edats d'alu és major o igual de 18, què tinc que fer? Posar-lo així, és a dir, posar-lo, li diré, majors d'eixe comptador de CME, a primera hora valdria 0, doncs això ho haurem de posar en 0. Què hem de posar ahir? Eixe unet. Eixe unet era el d'alu. No edats d'alu. No volem posar el 20. Volem posar l'alu. I incrementar, si això, eixe comptador, estava apuntant ací, ara voldrem que per la següent iteració que m'apunte ací. Per tant, li haurem de fer el comptador de majors d'edat, més, que no li podem posar en Python, i per tant li posem el més igual a 1. Això es tracta del que n'hi ha que fer. D'acord? Per tant, anem a continuar fent-ho. I, vale, ara faríem altra volta. Bé, ara anàvem per la F. Anàvem per la F. I recorrem tot el vector este. I ara li diríem, si trobem en edats d'alu, no cal parèntesi, si edats d'alu és major o igual que 18,
hem de posar el vector este de majors. Clar, en majors encara no existia, doncs anem a crear abans del bucle este majors. Igual a què? És un vector, a què inicialitzem i a quants components l'inicialitzem i tal. Val? En principi no sabem quants n'hi ha, però podríem inicialitzar-lo a... És a dir, podríem dir-li que és un vector i prou i després anar afegint elements. Ja com en Java les llistes poden ser dinàmiques, val? Pues així no li estem posant res, diguem simplement que és un vector i després li assignarem elements. Val? Així diguem que és un vector sense elements. Per tant, quan en trobem un, li diguem així, posa'm en majors, afegis-me, append, quin valor? Alu. Val? Això de així, val, jo ho havia fet d'esta altra forma. Val? Això, si no existira lo de l'append, pues sí que necessite un comptador perquè cada volta me'l posi en esta posició, en esta, en esta, en esta. Això sí no existirà l'append, però com existeix, en compte de fer-ho aixina, m'oblide del comptador este de tal, i jo dic, cada volta que me'n trobe un, majors a primera hora no tenia res. Val? No tenia un component ni res. Per tant, jo li dic, vale, m'ha trobat este que és major d'edat, afix-me a majors l'element 1. Ara tindríem això. Continuaríem i dius, este és major d'edat? Sí. Pues afix-me a majors un 2. I en Java els vectors, registres són dinàmiques i poden anar creixent. I me'l posa darrere. Val? Este és major d'edat? No. Este és major d'edat? Sí. Pues m'afitges a majors el 4, append, i me poses eixe numeret d'alu. Per tant, el que estic fent és això. Cada volta que jo me'n trobe un, a primera hora, majors serà una llista buida, i cada volta que me'n trobe un, simplement l'afitx ahí. Val? Ho haurem pogut fer d'esta forma, que era com en Java, però bueno, així naveguem una altra forma de fer-ho, i en aquest cas aprofitem la potència de les llistes, que és millor per anar posant-lo. Molt bé. Vale, doncs ja tindríem així tots els majors. Molt bé. I ara la F diu recórrer el vector de majors per a mostrar els números d'aixòs alumnes i les edats corresponents. Vale, ara en la G hi hauria de recórrer tot el vector de majors. Doncs pues for alu no. Hauríem de dir d'una altra forma. Per què? Perquè estos números d'ací sí que són alumnes, però estos números d'ací, això no són alumnes. Els números d'alumnes és 1, 2 i 4. Val? Això són posicions a on estan els majors i tal. Val? Que realment això ens dona igual estos numerets. Per tant, ací, per a recórrer, ens interessa això, este 1, 2 i 4, per a accedir a l'edat d'esta, a l'edat d'esta i a l'edat d'esta. Per tant, ho podríem fer en un bucle for each. I li diríem for alu in majors, així, podem fer això més grandet, i diríem per a cada alu in majors, en alus,